La llegenda del castell de Rosafa. A la localitat d'Escodra, al cim del turó Valdanús, tres germans treballaven. Estaven construint un castell. El mur que construïen durant el dia s'ensorrava a la nit. De sobte, un matí, va aparèixer un home d'avançada edat, a qui els tres germans van donar la benvinguda. «Tot el millor per a vostè, bon home», van dir els germans. «Malauradament, nosaltres pel dia treballem el mur, però de nit sempre s'enfonsa. Oh, bon home, pot donar-nos algun consell? Com podríem mantenir les parets dempeus?» «Jo sé com», va dir l'ancià, «però és un pecat contar-vos-ho». «Als nostres caps es quedarà el pecat, perquè volem que aquest castell no se'n vaja en orris». El bon ancià s'ho va rumiar i llavors els va preguntar: «Sou casats, valents treballadors? Teniu xicota a casa?» «Estem casats», van dir. «Els tres tenim xicota. Així que digues, què hem de fer per a mantenir aquest castell dempeus?» «Si voleu que es mantinga, jureu pel vostre honor que no direu res a les vostres mullers, no direu res a casa sobre el que us diré. Demà, siga qui siga l'esposa que us porte el dinar, porteu-la al mur i amb vida emparedeu-la a la paret del castell. A continuació, veureu com el mur no tornarà a caure i romandrà per sempre més». Quan l'ancià va acabar de parlar, va desaparèixer. El germà gran fou el primer en trencar la seua paraula d'honor. Ell ho va parlar a casa, li ho va dir a la seua dona, per tal que no fos allà l'endemà. El germà del mig també va trencar la seua paraula d'honor, en explicar-ho tot a la seua dona. Només el més jove va mantenir la seua paraula d'honor. No ho va parlar a casa, no li va dir res a la seua dona. L'endemà, els tres es van alçar d'hora i es varen posar a treballar. Els martells colpejaven, les roques es trencaven, els cors bategaven mentre les parets creixien més alt. A casa, la mare dels treballadors no sabia res. La mare li va dir a la nora del major: «Els treballadors volen pa i aigua, volen una carabassa de vi». La nora major li va respondre: «Per la meua fe, mare, no puc anar avui perquè estic malalta». Es va girar i li va dir a la nora d'enmig: «Els treballadors volen pa i aigua, volen una carabassa de vi». «Té la meua paraula, mare, no puc anar avui. Vaig a casa dels meus pares a la nit». La mare dels treballadors es va girar i li va dir a la nora menor: «Rosafa, nora meua». Rosafa es va posar dempeus. «Sí, mare?» «Els treballadors volen pa i aigua. Volen una carabassa de vi». «Té la meua paraula, mare. M'agradaria anar, però he d'estar amb el meu fillet. Pense que voldrà el meu pit i es posarà a plorar». «Au, va, vés-hi, nosaltres ocuparem d'ell. No deixarem que plore», van dir les seues cunyades. La més jove es va alçar, va prendre el pa i l'aigua en una mà i en l'altra va prendre el vi. Va besar el seu fill en les dues galtes i se'n va anar. Va pujar el turó Valdanús i es va acostar al lloc on els tres homes, els seus dos cunyats i el seu marit, estaven treballant. «Que vaja bé la feina», va dir Rosafa. De sobte, els seus martells es van detenir, però els seus cors bategaven cada vegada més ràpidament. Els seus rostres van empal·lidir. Quan el jove
va veure a la seua dona, el martell li va caure de la mà. Va maleir a les pedres i a la paret. La seua esposa, Rosafa, va dir: «Què ocorre, senyor meu? Per què maleeixes a les pedres i a la paret?» El cunyat major ho va amollar. «Va ser un dia negre quan vas néixer. Nosaltres hem jurat emparedar-te amb vida a la paret del castell. Us desitge tot el millor per a vosaltres», va dir Rosafa. «Però tinc una petició. Us suplique que quan m'emparedeu em deixeu l'ull dret al descobert, em deixeu la mà dreta al descobert, em deixeu el pit dret al descobert, pel bé del meu fillet acabat de néixer, de manera que quan es posa a plorar, deixeu que el veja amb un ull, deixeu que l'acaricie amb una mà, deixeu que li done menjar amb un pit, que el castell s'eleve fort, que el meu fill siga feliç, que el meu pit es convertisca en pedra, que el castell estiga ferm, que el meu fill creixca valent per ser el pròxim rei i governar». Van agafar a Rosafa i la van tapiar en els fonaments del castell. Les parets es van aixecar, van créixer molt alt i mai més es van ensorrar. Però en els seus fonaments les pedres són de molsa humida i encara és així avui dia, a causa de les llàgrimes de la mare que encara cauen pel seu fill.